Senyor pirotècnic, pot vostè pegar-li foc a la mascleta? ¿Qué nos pasa? ¿Qué nos pasa, valencianos? Vayamos cerrando los cristianos. ¿Y qué nos pasa, valencianos? Contra l'esperança, combatent units. Contra l'alegria, combatent units. Contra l'esperança, valencians de postal, dominant la partida. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. València aborigen, en lluita contra l'ocupant. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. València aborigen. Les falles són la setmana de festa de la ciutat de València, durant les quals es planten i es cremen els monuments fallers o falles, escultures o monuments normalment humorístics fets tradicionalment de fusta i cartó, que avui dia es fan majoritàriament de poliestirè i fusta. També es celebren uns 90 municipis de tot el País Valencià. Es tracta d'una festa molt turística, que cada any rep gent de tot el món per veure els monuments de les falles, l'espectacle de llums, les mascletades, els llançaments de focs artificials i, l'última de les nits, la famosa cremà, on cada any es cremen més de 1.000 falles. Per tot això ha estat declarat Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per part de la UNESCO. La beata i la puta, el centre i la dreta que es volen salvar. València bilingüe, horxata i partons de vida llarga. Tocant els collons, València roja, partons, horxata i canya. Casalla contra Espanya. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. Les falles duren del 15 al 19 de març, encara que les activitats falleres es desenvolupen durant tot l'any. A més dels monuments fallers, que han d'estar plantats abans del dia 16 de març de matí, nit del 15 la plantar, i són cremades 4 dies després, la nit del dia de Sant Josep. Les falles es caracteritzen per la massiva presència de música, en forma de bandes de música, pels carrers i de coets, en totes les seues formes, masclets, focs d'artifici, etc., i a tota hora. Pot començar la mascleta. València aborigen, en lluita contra l'ocupant.